A la Roca del Vallès el matí ha estat més complicat que en d'altres municipis. Primer perquè en comptes de l'Institut Sant Jordi les votacions s'han fet a l'Escola Mogent i després per un avís sobre la imminent arribada de la Guàrdia Civil. Això no ha evitat llargues cues, com poden veure davant de l'Escola Mogent, mentre l'alcalde, aquí veuran ara la imatge, informava els veïns de les últimes novetats. La por que arribés la Guàrdia Civil i els problemes informàtics han fet que s'hagi hagut d'aturar en molts moments la votació. Tot i això, la gent ha fet cua i ha ocupat l'escola per poder votar en el moment que fos possible. Doncs bàsicament estem aquí per defensar el nostre dret a l'autodeterminació, que està reconegut a la Carta de Nacions Unides, per tant no estem fent res il·legal, d'acord amb el dret internacional, i bàsicament perquè ens sentim catalans i creiem que si votem i aconseguim la independència tindrem un futur molt millor per tots els nostres fills i futurs familiars. Doncs perquè estic indignat amb el govern espanyol, totalment indignat. I llavors jo crec que el poble ha de tenir llibertat i estic reivindicant la meva llibertat com a poble, res més. Demà ens tocaran els nassos més que puguin, però què farem? Nosaltres anirem a treballar, tot serà un dia normal i a partir d'aquí a veure què passa amb el Rajoy i companyia. Només haig de dir que estem pitjor que amb el temps d'en Franco, que són pitjors.